Canigó ha esdevingut un símbol de la personalitat catalana de les comarques pirinenques gràcies a la seva significació religiosa i folklòrica i sobretot després de la publicació del poema Canigó de Jacint Verdaguer per la seva vinculació a la mitologia nacional de Catalunya. El cançoner del Canigó havia cristal·litzat ja probablement abans de la Revolució Francesa. Existeixen un munt de versions de les dues cançons principals que tenen en comú els versos inicials. Muntanyes del Canigó fresques són i regalades, i muntanyes regalades són les del Canigó. Aquesta última, que és la que us oferirem a continuació, va ser glosada per Joan Maragall, la qual ha esdevingut un himne popular del Rosselló. Thank you.